Llavors, quan practiquem d'una forma mental o volem posar el cos d'una manera determinada, pot ser que caiguem en una exigència violenta, no? I sí que Patanjali, en la seva ensenyança, ens parla de himsa, que és una cosa que tenim molt present en la nostra pràctica, no? Que és la no violència, no? L'exemple de Gandhi, no? De la no violència, com va transformar, no? Ell com la vivia i com la va extendre a través de l'impacte social que va crear la seva influència, no? Doncs en asana també és com observem aquesta himsa, aquesta no violència, i com nosaltres som els primers que de vegades exercim violència amb nosaltres mateixos, no? I amb asana també, no? Com posem el nostre cos, ja sigui per un excés de voluntat, vull anar, depèn de la tendència de cada ment, no? Però vinga, haig d'arribar aquí, i vinga, i apreto més, no?